Avui entrevistarem en David, el professor d'informàtica. Li farem 6 preguntes. Quants anys portes a l'escola? Doncs mira, a l'escola aquest és el meu 6è any. Però és veritat que porto molts més anys perquè jo abans treballava, per exemple, en el pati, fent menjador, fent algunes extraescolars. Com a professor, aquest seria el meu 6è any. Quines feines fas a l'escola? Feines en faig moltes a l'escola. Mira, faig classes. També faig, per exemple, el pati del menjador del migdia, ja ho sabeu. També faig extraescolars, d'escacs, extraescolars de robòtica. També faig la subdirecció, porto la subdirecció de l'escola, que és un càrrec, o sigui, de feines moltíssimes. De totes les feines que fas a l'escola, quina és la que més t'agrada? La que més m'agrada, doncs, m'agrada fer classe. A mi m'agrada molt fer classe de socials, d'informàtica, les informàtiques m'agraden molt, per exemple. Tot el que sigui fer classe és el que més m'agrada. T'agrada ensenyar informàtica a tots els nens i nenes de l'escola? Sí, m'agrada molt l'informàtica perquè a l'informàtica ja sabeu que fem moltes coses. L'any passat vam fer robòtica amb vosaltres, aquest any hem fet curs, hem fet cinema, a 6è farem altres coses. Cada any m'agrada la informàtica perquè pots anar fent coses diferents amb els iPads, etc. I doncs és la meva assignatura preferida. Has participat en algun torneig d'escacs? Com a David o portant alumnes de l'escola? Com a David. Com a David, doncs no, la veritat és que no. He jugat algunes partides, doncs si he anat a algun lloc, però torneig no. Sí que és veritat que amb els alumnes d'escacs, tu ja ho saps, Helena, doncs anem a fer tornejos a Argentona, als Jocs Escolars de Mataró, i a vegades doncs, sí que he jugat alguna partida, com aquest dissabte, que vam jugar amb aquell noi tan bo, amb el màster de Catalunya. Quin és l'invent que més t'ha agradat fer de robòtica? L'invent que més m'ha agradat fer robòtica és complicat, les maquetes que fem cada any. Ja n'hem fet 3, el primer any va ser una planta de reciclatge de vidre, l'any passat vam fer una granja per ajudar els porquets, us en recordeu de la granja? Sí. I aquest any he fet una planta per ajudar a que l'aigua estigui neta. I em costa escollir una de les 3 perquè les 3 hi hem dedicat molt d'esforç amb els alumnes i les 3 m'agraden per igual. Bueno, David, gràcies per estar aquí amb tanta entendre's amb tanta atenció. Moltes gràcies a vosaltres.